S'escapen 2 punts de la Ciutat Esportiva en un partit on els cervesers no han estat efectius de cara a porteria i, per contra, s'han vist excessivament penalitzats en una acció aïllada dels visitants. Tot i no trobar tanta fluïdesa en el joc com en altres duels, els nois de Joan Bardó han obert el marcador al primer minut i han gaudit d'oportunitats de sobres per ampliar-lo, però no han pogut fer-ho i han acabat seguint l'empat. Abans de començar l'encontre, igual que han fet tota la resta d'equips del club aquest cap de setmana, s'ha guardat un minut de silenci en memòria de Josep Barcons, president del Club de Futbol d'Am entre 1969 i 2011 i president d'honor des d'aleshores. Descansi en pau. En una de les primeres accions del partit, Àlex ha servit una falta lateral rasa i Márquez, atacant el primer pal, ha connectat la rematada amb un toc subtil per fer el primer gol i estrenar l'electrònic. La rèplica del Nàstic Manresa ha estat tímida, rematant Toba una centrada lateral a les mans de Funa, i l'equip ha continuat insistint amb una centrada d'Angli que en primera instància Rafa ha evitat que rematés Nico i posteriorment Derek ha connectat un xut des de fora l'àrea ajustat al pal. L'ex-cerveser Rafa, pujant a l'atac, ha obligat a Funa a treure una gran mà en l'arribada més perillosa dels visitants, i Àlex també ha provat sort amb un xut llunyà en un tram final de la primera part més travat i sense arribades a les àrees. A la represa, Dobles anant cap a dins i traient el xut ha fet el primer avís. També ha buscat el gol illa amb un llançament des de fora l'àrea que ha desviat Jan i de nou Dobles, associant-se amb Àlex, ha fregat el segon amb un xut creuat que ha marxat molt a prop de la base del pal. Els vermells estaven fent mèrits per marcar, però en una acció aïllada el Nàstic Manresa ha aprofitat un desajust defensiu per igualar l'electrònic a través d'en Sumana. A partir d'aquí setja la porteria visitant que no ha trobat recompensa. Isern ha tornat a exigir l'estirada de Jan amb un xut potent i Nico ha rematat per sobre el travesser una centrada de Boni. Àlex també ho ha intentat amb un tir desviat des de lluny i al temps d'afegir l'equip ha gaudit de les ocasions més clares. Isern a la mitja volta ha fregat el gol, però Jan ha tornat a treure una gran mà per evitar-ho. Angli també ha exigit l'estirada del porter amb un xut des de la distància. Boni, conduint cap a dins l'àrea i traient el xut, s'ha tornat a topar amb el mur dels manresans i en l'última acció del partit, Dani ha connectat un cop de cap que ha sortit fregant la creueta. Al final, un punt per cada equip i tot i la mala sensació d'haver-ne deixat escapar 2, els vermells es mantenen invictes a casa i ja pensen en la Copa del Rei. Dissabte vinent a les 12 del migdia, el juvenil a masculí jugarà els 700 de final contra el Levante a Bunyol.